Hola, molt bona vesprada. Comencem el test de magazín a Telesafor. Com ha anat el cap de setmana? Suposem que descansat. Així és que comencem amb força la setmana i una setmana que es porta novetats importants dins del calendari, perquè tenim aquesta cita amb la festa de Moros i Cristians d'Oliva, que tindrà el seu punt àlgid este pròxim cap de setmana amb les entrades Cristiana i Mora, divendres i dissabte. Aquest és el llibre on s'arreplega tota la informació al voltant d'aquesta festa tan important de la localitat d'Oliva, la de Moros i Cristians. Dèiem que divendres serà l'entrada Cristiana i dissabte l'entrada Mora. Així és que apunten en la seva agenda perquè podran veure aquestes dues entrades en directe per Telesafor. El divendres, l'entrada Cristiana a partir de les 8 menys quart, més o menys, i el dissabte, l'entrada Mora, a partir de les 7 i quart, més o menys. Així és que tenen eixa cita el pròxim divendres i dissabte amb els directes de l'entrada Cristiana i Mora d'Oliva, de la festa gran de la localitat d'Oliva, així, a Telesafor. Però ara anem a obrir boca, perquè anem a dedicar el programa d'avui a aquesta festa tan gran d'Oliva, la de Moros i Cristians. Parlarem amb alguns dels seus convidats per a que ens donen tota la seva informació. Això comentava, anem a dedicar el programa d'avui a la festa gran de la localitat d'Oliva, la de Moros i Cristians, que recorden, podran viure en directe a Telesafor dos dels moments més espectaculars que lluixen amb la imatge en televisió, com és l'entrada Cristiana divendres, a partir més o menys de les 8 menys quart de la vesprada, i el dissabte, l'entrada Mora, a partir de les 7 i quart. Aquests són els horaris dels directes a Telesafor. Però comentava, anem a parlar amb alguns dels seus protagonistes, perquè és molta la gent que treballa per a que sigui una realitat aquesta festa i que atrau a molts visitants, turistes i gent de pobles veïns de la localitat d'Oliva. Parlem ara amb Cristina Alcaraz, que és ve representació com a vicesecretària de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva. Cristina, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, què tal? Bueno, ja estem en la setmana forta de Moros i Cristians, sí. I ja s'ha fet prèviament, s'han anunciat, per exemple, el pregoner, s'ha fet la presentació dels càrrecs, ja anem a la recta final. Tot preparat, suposo, no? Tot preparat ja, tot a punt. I els ànims al màxim, perquè clar, els ànims ja a flor de pell. És una festa que aquella persona que la viu, i sobretot ja en una tradició familiar, sobretot, n'hi ha molt de sentiment, és a dir, s'espera amb gana, no?, que arribi la festa de Moros i Cristians. Sí, és una festa molt emotiva, de fet, quan, bueno, jo no sé en altres poblacions, però com sempre és en estiu, quan ja veus que ve el bon temps, ja estàs ansiós perquè ja saps que queda poc, i entonces ja estàs preparant-te i la veritat és que es viu durant l'any, però en aquesta setmana, sobretot, és la festa, la setmana culmin, la que ja dona explosió a la festa i s'ho seguís tot. I a més, és molta la gent que acudeix a Oliva per veure, sobretot, les entrades divendres, dissabte, i gent de filaes, comparses d'altres localitats que volen formar part de les vostres entrades de divendres i dissabte. Sí, la veritat és que al ser, ja he dit abans, una festa que ocorre en estiu, pues, clar, n'hi ha molt de turisme, entonces, i a banda gent d'altres poblacions, pues envoltem quasi tota la Safor, molta gent de la Marina també havia veremos, vamos, que aquests dies el poble està a rebosar. Després, bueno, ja va ser, en aquest cas, Cristina, l'any passat va ostentar un dels càrrecs, quin va ser el teu càrrec l'any passat? Jo, ambaixadora Mora. Ambaixadora Mora. Després, en la segona part del programa, coneixerem tant els càrrecs, els capitans i ambaixadors del bàndol cristià i del bàndol moro, que la veritat és que tu recordes aquell moment com va ser i suposo que t'imagines com ho viuran els teus companys que enguany tenen aquests càrrecs. És especial, no?, aquest moment. Clar, jo al passar per ahir, pues ara ho veig i veig a ells quan van als actes i tot, i em recorda molt perquè sé el que estan sentint dins d'ells, sé tota l'experiència que comporta i tot el que és. Bueno, estic mirant a Cristina perquè comentàvem al principi, mostrava jo en aquest llibre, la veritat és que és un exemplar de luxe, han estat tota la informació i així està tota la programació. Per cert, un llibre que el seu contingut es pot també veure en la pàgina oficial de l'Ajuntament d'Oliva i està penjat en format digital aquest llibre. Han estat tota la informació, per exemple, n'hi ha activitats
per a tota la família, no, Cristina? És a dir, n'hi ha, per exemple, aquesta setmana n'hi ha el pregó, que serà el pròxim dia 19, el dijous, sí. Ese pregó, que el pregó és Luis Senda Gisbert, doctor en biomedicina i farmàcia. Ese és el tret d'eixida, no? Oficial. Clar, això és com si diguem, bueno, ja hem dit que la setmana passada, el dissabte, es va fer la presentació, però ja pues, quan arranca la festa és el dijous amb el pregó i d'ahir ja pues, comencem i no parem, bueno, com estàs veient en la programació, ni un segon n'hi ha lliure. Ah, i aquest mateix dia, el dijous pròxim, després del pregó, ja hi ha barra lliure per a la festa i aquesta nit també és una nit especial, la nit del Putxero, que també té el seu atractiu, no? En l'entrada informal posterior. Clar, aquesta nit pues diguem que és el pregó i després cada filada va a sopar a la seva comparsa i clar, fan el tradicional desfile informal després del Putxero. Clar, aquesta nit és, la gent ho espera amb molta gana i està molt xula perquè la gent té moltes ganes de festa. Com he dit, estàs tot l'any esperant aquests dies. Clar, i preparar tota aquesta programació, perquè és molta la gent que està implicada com a membre de la Federació de Morts Cristians, Cristina, suposo que has patit, per dir-ho d'alguna manera, o has experimentat, per dir-ho suaument, el treball que suposa preparar-ho tot per a contactar també en altres filaes, l'organització, és un treball La veritat és important. Que per part de la federació estem tot l'any treballant incansablement, és a dir, nosaltres no tenim, no parem, perquè en el moment que s'acaben les festes ja estem començant a preparar-les de l'any que ve, a veure què ha eixit bé, a veure què ha eixit mal, a veure què es pot millorar, a veure què no. És molta feina la que fem, la veritat. I després ja es començarà a tope, que bueno, he dit que divendres està l'entrada cristiana, que es podrà veure en directe per Telesafor. L'entrada en si comença a les 8 de la vesprada, però nosaltres en Telesafor començarem un quart d'hora abans, a les 8 menys quart, per anar un poc obrint, creant, veure, per veure l'ambient que es crea en Oliva. La filada capital enguany, Jaume I, comenta'ns el tema de la capitania. Es fa de manera, cada vegada passa el torn a una capitania, sí, a una comparsa, no? Nosaltres som 12 filades, 6 mores i 6 cristianes, i van rodant. Cada any és una mora i una cristiana. Entonces, la capitania cristiana d'enguany és Jaume I, hasta de 6 anys no tornen a ser. Això va rodant. I normalment són capitans i ambaixadors, capitanes i ambaixadores. Sí. En el teu cas, Cristina, ja parlarem l'any passat a motiu de del teu càrrec, el fet de la presència de la dona, l'evolució de la presència de la dona en la Festa de Morts i Cristians i també com a càrrec, ostentant un dels càrrecs, la veritat és que és tot un exemple la Festa de Morts i Cristians pel que fa a aquesta igualtat entre homes i dones. Sí, la veritat és que fa prou anys, no és que no estiguera ben vist, però a lo millor no es contemplava la idea de que la dona ostentara un càrrec. I, bueno, i ara, pues, des de fa uns anys, sempre hem tingut alguna dona representant algun càrrec. I bueno, he de dir jo que per la meva part és meravellós, no? de que puga ser així, perquè tots tenim dret. Clar. Entrada cristiana divendres, entrada mora el dissabte també en directe per Telesafor. L'entrada comença a les 7:30, per tant a les 7:15 més o menys començarem el directe, però entre una entrada i l'altra també hi ha un moment molt especial dins de la Festa de Moros i Cristians d'Oliva, com és la desembarcada del bàndol moro de matinada, però sí, ningú s'ho perd. No, això, la platja està a tope, està ple de gent, vamos, que estan allí aguantant la son, però tots estan ahí, esperant. I ja després de l'espectacular entrada mora, que l'entrada mora sempre és molt més llarga que la cristiana. És un poc més llarga, sí, o més lenta, diria jo, per les marxes i això. Ah, ara que dius marxes, tenim així, que ens has portat, Cristina, el CD Anem de Festa, segona part, Oliva 2018. Comenta'ns aquest CD que tenim a les mans. Sí, pues aquest CD el vam presentar farà dos dissabtes. És una... fa uns quants anys es va presentar un CD, Anem de Festa, i ara hem continuat amb el treball. Feia 3 o 4 anys que estàvem en el projecte i no ho havíem pogut fer efectiu, fer bo, fins ara. I està composat de marxes cristianes, marxes mores i passodobles que s'han editat pels càrrecs festers d'aquests últims anys. I ja després, per ja tancar
el programa d'activitats, el diumenge n'hi ha més, més oferta, no? Sí, bueno, el diumenge ja pues, seguim amb la visita de Càbiles de matí i de vesprada pues, té lloc l'entrada infantil també, que és més menuts participen de la festa i ja pues, acabem en la reconquesta per part de les... de les tropes cristianes, a veurem qui guanyarà, no sé jo on guany. Està escrit que sempre és igual, però veurem. Sí, això anava a dir, perquè és, encara que ja trenquem un poc ese dubte, és un reflexe fidel a la història, és a dir, estem parlant de festa, estem parlant de cultura, estem parlant d'història, estem parlant d'atractiu turístic, és a dir, la festa de Moros i Cristians d'Oliva ho té tot. Sí, sí, la veritat és que any a any treballem encara per poder aconseguir més coses. Nosaltres estem disposats a que sigui de l'agrado de tots, que cada volta vinga més gent, que cada volta agrade més i vamos, intentem ser un referent i en això estem. Perfecte, molt bé. Cristina Alcaraz, com a vicesecretària de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, moltes gràcies. Continuem parlant de Moros i Cristians d'Oliva perquè anem a conèixer ara els càrrecs que seran els protagonistes de la festa d'enguany. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. Seguim parlant de la festa de Moros i Cristians d'Oliva. Bueno, ja coneixem la vessant de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva i també qui treballa de valent per a fer gran aquesta festa és l'administració local, l'Ajuntament d'Oliva, i per això amb nosaltres el regidor de festes, Pep Salazar. Pep, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, abans ja estàvem fent la xerrada amb Cristina Alcaraz, com a vicesecretària de la Federació de Moros i Cristians. Clar, per part de l'Ajuntament, suposa que una satisfacció, una vegada més, en una nova edició de la Festa de Moros i Cristians d'Oliva, que cada vegada se supera, no? Sí, és moltíssima satisfacció. Moltíssima satisfacció el poder disposar a Oliva d'unes festes tan grans com són les de Moros i Cristians aquí a la nostra ciutat, i a la qual la fan gran entre tots, diguem, no? Per una part, la Federació de Moros i Cristians d'Oliva, que treballa incansablement durant tot l'any per arribar a aquestes fetges, bueno, ja antes del mig any de mora i de més, sí, per a poder-lo celebrar en la seva grandea, la grandea que es mereix aquesta festa, de nou de vegades declarada d'interès turístic autonòmic, i per una altra part, des de la regidoria de festes de l'Ajuntament d'Oliva, coordinant-nos i col·laborant en tots els aspectes, des de l'econòmic, el tema de la logística, infraestructures i de més, perquè efectivament, conforme bé has dit, aquesta festa cada vegada siga més gran. Pensa que el nivell que ha assolit avui en dia la Festa de Moros i Cristians d'Oliva és dels més importants on es celebren el llarg i ample de la Comunitat Valenciana, i crec que estem en el bon camí. Des de fa anys ja s'està treballant, jo agraïsc a tot el món que ha participat i ha col·laborat per aquesta festa arribi avui a lo que és. Tinc que donar-los les gràcies, evidentment això no és flor d'un dia, però hem de continuar treballant en aquest sentit i penso que estem en el bon camí i evidentment les festes de Moros i Cristians d'Oliva cada vegada són més importants en el calendari fester de la Comunitat Valenciana. Clar, perquè és molta la gent, moltes les entitats i persones que estan treballen colze a colze per a fer realitat aquesta festa, que necessita de seus recursos també econòmics, és a dir, òbviament estem molt en compte en l'Ajuntament aquesta part de pressupost que necessita la festa. Sí. Òbviament, des de l'Ajuntament, ja el dic, no solament participem, col·laborem en tota la part de logística o aportar des de les delegacions, distintes delegacions, la part que correspon, sinó, a més de festes, s'encarrega de coordinar tot això, però sobretot aportar la part econòmica, que és molt important. És molt important perquè sense diners la festa difícilment se pot fer festa, però és que sí, al mateix temps, diguem, els diners que s'inverteixen en aquesta festa retornen d'una forma o altra al poble d'Oliva. Per què? Perquè no solament estem parlant de l'aspecte de l'oci, que també, òbviament, és una part importantíssima de la festa, però la part econòmica, la quantitat de diners que maneja la festa és impressionant. Sí. Segurament per cada euro que invertim mos en tornen a centenars els euros. Per tant, és una forma de crear economia. I és una forma de crear economia que, a més, està demostrat any darrere any, de veure la quantitat de gent que aglutina la festa, de veure la quantitat de gent que ve des de fora a participar i a disfrutar en companyia nostra com si foren uns festers més. I, per tant, tot això redunda en que tots els locals de restauració, comerços i de més, durant aquests dies de festa estan de gom a gom. I les platges, òbviament, també, perquè estem parlant d'una època estival. Per tant, no solament el fet important, importantíssim,
que és l'oci i la festa en si, sinó l'economia que genera i que maneja la festa esta. Per tant, per cada euro que invertim, es torna o se torna o retorna a la ciutat d'Oliva a centenars d'euros i, per tant, està molt ben invertit. Un luxe els participants, un luxe els membres de cadascuna de les filaes i un luxe el pregoner de cada any. Enguany, sí. Suposa que Pep, el fet de tindre Lluís Cendra, doctor en biomedicina, farmàcia, que va ser, és un científic oliver, que va ser fa l'any passat, el 2017, Premi Internacional d'Investigació Alta, és a dir, que atorga l'empresa Grifols. Es mira molt bé a l'hora de triar el seu pregoner. Sí, una festa gran necessita un pregoner gran, diguem, no? O important. I en aquest cas, evidentment, Lluís té un currículum impressionant. Des de la joventut, que apenas en 33 anys que té, ja, bueno, té un currículum que molta gent, voldria, molt més major i de més anys, voldria tindre-lo. Sí. Però nosaltres és una persona important de la nostra ciutat, que ha destacat en el món de, vamos, de l'estudi, de la ciència i de més, i per tant pensem que és una persona que està superqualificada per a portar a cap aquest pregó, que estic segur que a més ho farà de manera molt brillant i arribarà a moltíssima gent i sobretot la gent d'Oliva estarà molt contenta de poder veure un fill seu de les condicions característiques de la formació de Lluís fent aquest pregó de Moros Cristians, que conforme he dit, una festa gran necessita una gran persona i un gran pregoner, i Lluís requereix tots aquests requisits. Pep, com a regidor de festes, suposa que la pregunta, la resposta serà genèrica. Si tinguera que triar un acte de tota la festa de Moros i Cristians... És molt difícil triar un acte. Ahir m'has ficat entre l'espasa i la paret. Dios, difícilment, vamos, des de les entrades Moros Cristians, el desembarc, vamos, tot el tema del que seria la llei del Putxero, és que són tots els actes, difícilment destacar un de l'altre. És molt complicat i difícil. Jo no... M'agraden tots, i no ho dic per dir-ho, però és que tots tenen la seva singularitat i la seva espectacularitat, i cada un dels actes es fan únics, i per tant, distingir un acte dels altres és molt difícil i complicat. Quedem-nos en la festa en si, que jo crec que val la pena. I tot el món convidat, que quede ben clar. Bé, faltaria més. Des d'ací aprofite per a convidar, evidentment, no solament a la gent de la nostra ciutat que isca al carrer, que ompli les càbiles i demés, que participi directament de la festa, que ja de per si ho fan, sinó tota la gent de fora que no conega, Oliva, que no conega la festa de Moros Cristians, que vinga a Oliva, que s'acosta durant aquests dies, 19, 20, 21, 22 de juliol, que disfruten en companyia nostra d'esta grandíssima festa, que pel caràcter obert, solidari, amistós de ciutadans d'Oliva, se sentiran olivers o festers, i per tant estaran totalment integrats en la festa i, vamos, i disfrutaran de totes de la mateixa. Perfecte, molt bé. Pep Salazar, com a regidor de festes de l'Ajuntament d'Oliva, moltes gràcies per participar en aquest especial que hem fet de la festa gran de Moros i Cristians d'Oliva, i ara sí, anem a conèixer els protagonistes. Per supost, molt bé. Perquè hi ha dos bàndols, cristià, moro, i cada bàndol té el seu capità, capitana, i el seu ambaixador o ambaixadora. Anem a conèixer-los. Comencem ja amb els protagonistes dels dos bandos, del cristià i del moro. I anem per ordre històric, és a dir, com que primer serà l'entrada cristiana, aquest divendres, recorden, l'entrada serà a partir de les 8, però el directe en Telesafor, que podran seguir al detall per aquesta cadena Telesafor, serà a les 8 menys quart, quan podran connectar en el directe aquests pròxims divendres. Pues comencem amb el bàndol cristià. I n'hi ha una curiositat, que ara després els ho comentem, per allò de sexe i de relació familiar entre els càrrecs. Perquè així tenim els càrrecs del bàndol cristià. La capitana, Leandra Mena, és veritat, Leandra? Molt bona vesprada. Sí. I l'ambaixadora, Maria Serrano. Maria, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Leandra, Maria, esteu ja completament convençudes que les protagonistes d'este pròxim divendres, en eixa entrada, en eixa desfilada, sereu vosaltres. Això ho teniu més que assumir, teniu ganes de que arribi el moment, n'hi ha nervis, esteu tranquil·les, com esteu? N'hi ha molts nervis i amb moltes ganes. La veritat que, bueno, tenim ganes de que arribi i disfrutar. I tu? No sabem explicar els sentiments. És que no podem explicar els sentiments que tenim perquè sabem que són les protagonistes, però al mateix temps tenim la preocupació de que tot isca bé, de que estiga tot al lloc, que no hi hagi cap error a l'hora de l'entrada. Clar, perquè vosaltres sou de la fila Jaume I, no? Sí. Que és la capitania d'enguany.
I vosaltres ja somiàveu en el moment de ser, o com vos ha arribat el ser capitana, ambaixadora, ha sigut per casualitat o és un repte que anàveu perseguint? En el meu cas, jo vaig començar en la filada fa 22 anys, quan el meu tio va ser l'ambaixador cristià, en companyia del pare de la meva ambaixadora. Ton tio va ser bati de càrrec en mon pare. Ton pare. I clar, jo el moment de veure a mon tio dalt d'una carrossa i la il·lusió que em va fer, jo vaig dir, algun dia tinc que arribar a ser o capitana o ambaixadora. De veres que el càrrec em donava igual, simplement volia formar part d'aquesta emoció. Sí. I en el teu cas? També, jo des de 6 mesos que vaig desfilar per primera vegada. 6 mesos? 6 mesos, sí. Uh-huh. Era des de que vaig néixer. Uh-huh. I Jaume I, bueno, la majoria dels membres són de la meva família. De fet, ma tia, mon pare, mon tio, estem tots allí clavats, el meu germà. I clar, ho ha viscut des de tan menudeta que és un somni que sempre dius algun dia vull que estaré dalt de la carrossa. I tu ho has dit, sou tia i neboda. Sí. Això també, si ja n'hi ha sentiment, en esta vegada clar. Més encara, no? No podria triar una altra ambaixadora. Estem parlant de que, a part de que tenim una edat, jo sóc major que ella, però que ens hem criat juntes dins, sí, dins de la filada. El meu marit el vaig trobar en la filada, que va ser, pues, son tio, és el que estem parlant, que és una història que tot ha sigut arrel d'estar en la filada i la primera que em va vindre al cap va ser ella. Sí, clar, és d'imaginar. I per a aquest dia, per a aquest divendres, clar, perquè quan ja veiem, en aquest cas, quan veurem en la tele, en Telesafor, aquestes imatges, aquesta indumentària, el maquillatge, perruqueria, és a dir, ahir hi ha un treball, aquest dia, què esteu, des de les 5 del matí preparant-vos? Bueno, pues, no des de les 5, però sí que es pot dir que estem tot el matí. Sí. En peluqueries, en l'esteticien maquillant-nos, vestim-nos, vindrà el xic que ens vestix, que també una curiositat, els moros i nosaltres, els trajes, hem anat al mateix dissenyador. Ah, que això no és habitual. No, no. No, no. Hem anat al mateix dissenyador i la veritat és que jo, per la meva part, estic desvanida. És un professional, però com la copa un pi. Ja que esteu satisfetes amb el resultat. De tota l'última pregunta, de tot el programa d'activitats, perquè suposo que viureu i ja, pues, si ja sou, ja et porteu els morts i la festa per les venes, però de tot, en què es quedaríeu? Llevat de l'entrada, perquè l'entrada que estarà pressuposat, i més la d'este pròxim dissabte, però la d'este pròxim divendres, però suposo que cadascuna té la seva... Jo a nivell, bueno, totes són, la veritat que totes són espectaculars. A nivell personal, de cara a la gent de fora, la nit del Putxero per a mi és espectacular. La gent que, no, que ve de fora, que no està en la festa, se ho passa, vull dir, és un o més de la clar. Festa. I a nivell intern, els cabilejos de matí, també, ens ho passem molt bé, però això és a nivell intern. Sí. I tu? En el meu cas, un acte en si no el puc triar perquè tots tenen un significat i tots són especialment espectaculars per a cadascú. Però jo, si tinc que triar, triaria el del passat dissabte, que és la presentació que dona inici a la festa. És el dir de... Ja hem començat, ja està així, perquè són, no estem parlant de que han sigut uns mesos de preparació, és que fa 2 anys que sabem que anem a ser càrrecs i portem 2 anys preparant i portant avant la festa. Sí, i arriba el moment oficial. Molt bé, Leandra i Maria, moltes gràcies. Tia i neboda, gràcies. El divendres ens veiem en directe en Telesafor. Allí estireu vosaltres en primera plana, en aquesta entrada espectacular, a partir de les 8:15 en directe, el divendres pròxim.
Moltes gràcies per estar amb nosaltres. A vosaltres. Comentàvem, tia i neboda, però és que ara també anem a repetir aquesta relació familiar en els capità i ambaixador del bàndol Moro, que també són tio i nebot. Anem a parlar amb ells. I ara ja arriba el moment de conèixer els protagonistes de la festa de moros i cristians. Bueno, protagonistes són tots pràcticament, però aquells que estaran en primera fila per part del bàndol moro. Són el capità que ens acompanya, Vicent III. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada. I el capità va acompanyar per el seu ambaixador, Vicent Roig. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, comentava abans en les vostres companyeres, capitana i ambaixadora del bàndol cristià, tio i nebot, el mateix cas. Això crec que és la primera vegada que es dona, no?, en la història de la festa de moros i cristians d'Oliva. Clar que sí, allí són tia i nebot, i així són nebot i tio. És el mateix, però al contrari. És curiós, suposa que també en el cas d'elles, vosaltres també això suposa, si hi ha aquest motiu, ostentar un càrrec, sobretot quan arriba aquesta desfilada, el pròxim dissabte, en totes les mirades fixades en vosaltres, perquè ostenteu aquesta capitania en Marràqueix, el fet d'aquesta relació familiar fa encara més emotiu, no?, el moment? Sí, de ben segur que sí. L'acte en si, com bé has dit, serà emotiu, però el tindre al costat una persona de la teva família en la que has compartit la festa des dels inicis serà espectacular, segur. De fet, mon tio ho sap, l'única condició que hi havia per a que jo fos capità era que ell m'acompanyara com a ambaixador. Si no, que no podia triar. No tenia sentit. Si en algun moment volia que passara això, ell havia de fer-se càrrec de l'ambaixada. Però suposa, Vicent, que no haurà sigut un gran esforç, no? No. Perquè és un repte, tot una satisfacció. Sí, efectivament, ha sigut un repte i més comptant que ja en el 92 ja vam passar per aquesta experiència en la que jo vaig ser capità i ell va eixir acompanyant-me a mi com a rodella, doncs ara me la juga tornant-me-la. Bueno, i comentàvem, vosaltres sou de la fila Marràqueix, que són els que ostenten la capitania, la fila que ostenta la capitania enguany. Comenteu-me la vostra relació en la fila, perquè estem parlant d'una festa en la que aquella gent que som d'Oliva coneixem, sabem que hi ha una llarga tradició familiar en formar part de la festa. És el vostre cas. Des de quan esteu en la fila? Bueno, jo estic des de l'any 78. Els inicis d'aquesta segona etapa són del 75 i jo en el 78 em vaig incorporar. Estem parlant de 40 anys. Sí. I ell, des que és xicotet, des que va néixer, estava la meva filla, que era un poc més major que ella, i on anava la meva filla venia ell, i ell participava en tots els actes de la fila, les carrosses, que entonces, clar, l'estructura de la festa era diferent, però ell participava en tot des del primer moment. O sigui, que des de menudet. Sí, és curiós que les primeres fotos que tinc com a moro siga en bolquers i plorant dalt la carrossa. Clar, i arribat a aquest moment suposa que és un moment esperat. Sí. Però també imposa, perquè és... molta gent pot dir, doncs bueno, és estar ahí dalt i punto, però no. Estem parlant d'una emoció, d'una actitud de saber, no? Sí, és... És molta responsabilitat. Els moros i cristians són una festa, però no deixa de ser una representació històrica. Els moros d'Oliva a poc a poc han anat creixent, estem a un nivell alt i la gent espera molt de les capitanies. Aleshores, és una responsabilitat perquè és un treball de molts anys, més la gent es pensa que sols l'any de la capitania i no és així. Són molts anys que hem hagut de treballar per a... Ens ho juguem tota una carta, tot el dia a l'entrada. Està fet amb molta il·lusió, però no sabem si a la gent agradarà o no. Esperem que sí. Sé que això es guarda molt de secret. Fins que no arriba el dia, no sabem com està composada, no?, eixa entrada, sobretot per part de la capitania. Però podeu avançar alguna coseta per intentar que no siga? El que tu dius, i de fet, fins fa dos caps de setmana no has fet l'exposició detallada a la fila, primer tenia que fer-se a la fila, que tampoc s'ha descobert tot el secret a la fila, n'hi ha coses que ni siquiera la fila ho coneixen.
no? I podem dir que és, una, és un boato a l'estil de Morato i Marrakeix, que sempre cuiden molt un fil conductor, una història, no? I trobo que la, aconseguirem plasmar-la al, al públic, a l'espectador que està, que plasmi allò que nosaltres volem transmetre. Bueno, pues ya sabes, si volen insistir dubtes, el que has de fer és o bé anar a Oliva, que comença el dissabte l'entrada a les 8, o bé a través de les càmeres de Teresa Fort, el directe, a partir de les 8 més 4, pues, podem disfrutar d'aquesta imatge. Satisfet, suposa que sobretot, Vicent, con esos 40 anys dins de la festa, la festa de Moros i Cristians és una festa que ha sabut créixer, ha sabut evolucionar, ha sabut anar superant-se any rere any fins a arribar al punt que és avui dia. Sí, podem dir que la festa ha anat com una persona creixent, de menuda, després passant a l'adolescència, amb totes les seves dificultats pròpies de l'adolescència, i ara ja que està en la plenitud, pues, està consolidant-se, molt consolidada. Les filades també ja tenen un altre concepte, sense deixar a banda que és una festa i per tant ja que gaudir d'ella també i divertir-se, però no sols la borrera, per dir-ho així, no? Sí. D'una manera plana i de carrer, sinó que, també, exactament, sinó que també és una part, com ha dit el capità, és una part històrica i com a tal, pues, també devem un respecte. Clar, evidentment. Si tinguem que triar en una activitat, en un acte de tots, no podríem triar. Jo sí que ho tinc clar. Quina? Això que la gent queda bé, jo no, jo ho tinc claríssim. Òbviament, a banda de les dues entrades, tant la cristiana com la mora, que això és obvi, aquest moment és el desitjat per a tots, per a mi és el diumenge de matí, que és la visita oficial de Càbiles. La germanor entre filades és espectacular. Allà anava, això és la paraula, una de les paraules claus de la festa de Moros i Cristians, germanor. Germanor. Trobes amb gent del poble que són amics teus en altres filades i per a mi és el millor amb molta diferència. Diumenge de matí. I la de l'ambaixador? Jo, pues, a veure, a mi m'agraden tots, la veritat, i encara que sembla que no i que sigui un tòpic, però és que cada acte té la seva singularitat, sí. I la seva... Jo trobo que deslligar un de l'altre, és cert que l'acte de la visita a les Càbiles crea una fraternitat, una germanor, una cosa especial, no? Però en quant a actes, tots són importants i jo trobo que per mi no es deslliga ningú de la resta, tots són... Evidentment n'hi ha alguns que potser pues, te ho passen millor, que ho deixes més, no? Les entrades a mi, per exemple, m'agrada molt desfilar. Aleshores, si em lleve l'entrada, pues ja... Perquè falta algo. Exacte, sí. Perfecte, pues aquest pròxim dissabte podreu lluir-se de valent després d'aquest treball que hi ha darrere per ostentar aquesta capitania. Moltes gràcies als dos Vicents per estar amb nosaltres. Que vagi tot molt bé. Este dissabte, bueno, divendres segurament en el directe parlarem vosaltres. Dissabte no estareu per a entrevistes, no. Estareu massa faenats, però el divendres sí que podrem parlar amb vosaltres en aquest directe. Sí, nosaltres el divendres estarem gaudint de les nostres companyes les cristianes. I el dissabte... Elles estaran estarem... gaudint de vosaltres. Sí. Perfecte. Ahí està el protagonisme i el disfrute, pues, compartit. Moltes gràcies i que vagi tot molt bé, que de segur que és així. Gràcies. Gràcies. Ja ho sabem. Recorden, la festa de Moros i Cristians que arriba al seu punt àlgid este pròxim cap de setmana, divendres a partir de les 8 més quart en directe a Teresa Fort, l'entrada cristiana, i dissabte a partir de les 7 i quart, més o menys, l'entrada mora en directe, així, a Teresa Fort. Així és que nosaltres continuem perquè fem una menció, ja sabem que forma part d'aquest magazín financiera immobiliària en la teua televisió, en el teu mòbil, en la teua platja, sempre prop de tu, perquè financiera immobiliària vol estar al teu costat per oferir-te la cartera immobiliària més àmplia de Gandia i també de la resta de la comarca de la Safor. Financiera immobiliària. Les paraules claus són confiança, proximitat i professionalitat. Posem el punt final al test de magazine a Teresa Fort.